Fins al pròxim dilluns 14 d'abril es pot consultar el cens electoral a les oficines municipals d'atenció ciutadana situades a l'Ajuntament de Vandellòs i a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant. Recordeu que per poder votar en les pròximes eleccions al Parlament Europeu del 25 de maig és obligatori estar inscrit en aquest document. Si durant el període de consulta del cens observeu que les vostres dades estan malament, podeu presentar una reclamació a les oficines municipals d'atenció ciutadana. És necessari mostrar el DNI, el passaport o el permís de conduir. Com a novetat, el Col·legi Electoral de l'Hospitalet de l'Infant estarà situat a la Casa de la Vila en lloc del pavelló poliesportiu. El Col·legi Electoral de Vandellòs continuarà estant al pavelló poliesportiu del poble. Sí.